Bueno, pero ahora... Está grabando. Llavors tu que ets el tècnic... Sí, espera. L'anunci de Redimut, ¿vale? L'avís és per activitats de discoteca. Es que me está grabando. Él tiene un poco de problema para grabar. Si tu creus que és una discoteca, és un altre tema. Però jo t'estic dient el que es fa aquí i els elements que hi ha aquí no són d'una discoteca, són d'una sala d'assaig, d'acord? Si aquí algú comença a prendre copes, és que el límit... ¿Quiere mirar dentro? És igual, això. És igual. Jo al meu local, si jo això és el meu local, puc tindre cerveses i puc tindre el que sigui. Però ja no podem anar més lluny. O sigui, el que s'ha de demostrar és que hi ha públic aquí que entra a consumir, d'acord? Llavors això no té res a veure amb el que està passant. Puro racismo, ¿sabes? Persecución, ¿entiendes? Yo estoy convencido y esta se va a liar con Jo el que dic és que... És que potser no van pura història. Ja, però has d'entendre la situació també de la gent que rep l'ordre. Tu també això t'ho trobes. Si tu fas, llavors, no és una cosa que sigui Well, estamos aquí mirando a la policía haciendo su trabajo. Jo, si em quedo a casa meva dissabte, i els estan aquí i ells van a les xerrades i el que sigui, hi ha cap problema. Llavors, ells el que fan aquí és assajar. Llavors hem de posar una línia molt clara que és... Però això és un altre tema. A veure, la denúncia no ve per que hi ha una sala d'assaig que molesta els veïns. No, la denúncia posa que és una discoteca. Llavors, això ha de quedar claríssim que no és així. L'acte està clar. Bueno, però és que el que posa la denúncia és que és una discoteca. Tu t'han ensenyat la denúncia? Doncs llavors... Això és el que no queda clar ja. Es una discoteca y a veces vas, cuando tengas que ir en tu vida, no vengas, porque todos somos humanos. Però una discoteca és equips de música, una pista de ball i bar. La definició de discoteca és aquesta, per ordenança i per llei. Bueno, jo per ordenança i per llei no sé el que és. Ja t'ho dic, no m'ho invento. Jo espero que no t'inventis, però... Tinc cap interès en inventar-ho. Ja ho sé, però... No se inventa nada, solo él lo define así. Vale. No, ordenanza. La ordenanza la define así. ¿Me entiendes? Pero solo es una definición. Ahora hay que ver si esa definición está en lo cierto o no. Eso es de lo que estamos hablando. Igual que us vaig dir l'altra vegada, podeu fer d'associació. Ningú no està dient que no feu d'associació. Però és que això és el que s'està fent. Una reunió, però fer festes. És que no es podeu nosaltres. Si nosaltres estiguéssim a un joc de districte, no és una habitació, no podeu fer això, però no ens podeu dir quan ens tenim que reunir, de quina manera. Pues és el que m'estàs dient ara, m'estaves dient que ens podeu reunir, que no som nens. Això no ho has fet tu, ni ens has ajudat, no? Ni ens estàs ajudant. Ens estem expulsant molta gent aquí, molts socis nostres. Nosaltres, lo que no podem acceptar que tu ens diguis, que veiem que tu ens manipulis, que ens diguis com tenim que funcionar. No, però jo el que entenc és que aquí hi ha hagut festes del Guàrdia durant un temps. Després ja no n'hi va haver, jo no sé què heu fet. Fan festes allí, però comprova això abans de ficar la pota aquí. No sé, jo sé que la Guàrdia Urbana ha vingut aquí. L'he portat allà i aquest senyor... Jo no li conec de res, que ha costat. Però la Guàrdia Urbana ha vingut aquí, ha aixecat acta. I amb aquest acte el districte està obligat... És aquí al costat, com festa. Podríem estar hores. Ponen tecno i... Aquesta la cosa, escolta, Escolta aquí, escolta, deixa'm parlar. Hi ha una cosa que no saps.
Hi ha una cosa de persecució de la Guàrdia Urbana. Vostès, a part, mira... Això ho desconec. Jo l'única cosa que sé és que m'arriben les actes. I ja està. És molt fàcil, és molt fàcil. Planteja't una mica perquè tu saps que per la Guàrdia Urbana és molt fàcil estar les actes que li doni la gana, saps? I del 100% hi ha una que no és la que ha de ser. I resulta que és la que ens ha tocat a nosaltres. Hi ha veïns que truquen també al districte. Que no, però... Bueno, jo sé que truquen. I truquen al gerent i al regidor del districte i escolten. Escolta, no, és que t'ho dic que és així. Han trucat a gerents, al regidor, escolta, que la Via Trajana tornen a fer festes. La Via Trajana... És molt gran. La Via Trajana... Fan festes ahí de tecno. No, diuen aquí. No, és que és aquí, és la mateixa manzana, o sigui, aquestes finques. Ens hi passarà la Guàrdia Urbana. Però no tenim que menjar-nos tot això. Un lloc sense saber si és aquell lloc o és tres cases més aquell lloc ja ha passat la Guàrdia Urbana, hi ha un acte. Diem que fan ja, però l'acte... que podíem estar hores i hores. Mira, escolta. Nosaltres... Escolta, ara et dic el més bo. Ara et dic el més bo. Tu saps que venim del Guinardó, no? Bueno, sí. Espera, deixa'm parlar. Tu saps que quan es van... Sou associador cultural Guinardó, no sé què. Sí, però veníem del casal de Guinardó. Quan els van desallotjar, hem viscut una vida turbulenta per fer associacionisme, ens ocupa, fins que hem fet diners i hem pogut alquilar això. Doncs, quan ens van fer d'allà fora, van treure fora tot, i van portar aquí, ens van perseguir, la Guàrdia Urbana. Escolta, això ja m'ho va dir. Espera, se'n van anar a l'administrador d'aquesta finca. Primer dient-li que s'havien ficat d'ocupes, no sé què. L'administrador li va dir que som aquesta associació, que és aquesta, això està fet així, que no sé... Però aquesta gent, o sigui, si ja fiquen el peu aquí, això és el que ha passat amb la Guàrdia Urbana, i segueixen venint denúncies així, jo et dic que aquí se le va caer el pelo a alguien, m'entens? Mira, jo la informació que tinc és que això és de queixes de veïns. Sé que els veïns truquen al districte i diuen, si tu tens la negligència com persona intel·lectual que està allà al districte, com un tècnic, si tu tens la negligència de pensar així com una persona que té coses així, aquí... Estem obligats a fer això. No, estàs obligat. Però això et dic, jo qui t'obliga? Vosaltres a mirar alguna cosa, no? Vosaltres veniu, presenteu i prou. Feu medicions. Venim a executar l'art de l'acte, nosaltres no anem a mirar res, ja ho hem mirat la Guàrdia Urbana, venim a executar l'art de l'acte. Aquí la Guàrdia Urbana no ha vingut a medir res, no, és que no ha medido nada, no cal. Com que no cal? Ell diu que si no s'ha fet medicions... No ha medido nada, no hi ha soroll, tu no lo has vist, no lo has sentit, de veritat. No hi ha soroll. I teniu que identificar els veïns que denuncien i nosaltres aportarem el doble que no denuncien. I no hi ha sorolls. Els Mossos ho saben, els Mossos d'Esquadra han estat a la porta i saben que no hi ha sorolls. Han entrat aquí, han estat aquí amb nosaltres. Els han deixat entrar pel matí. Los dos números de l'altre dia de la Guàrdia Urbana, te dic que me van estar dient que no se sentia res, que no molestàvem a ningú i que aquí s'estava molt tranquil. Pues que comparegui tota aquesta gent. Home, és que estem en testimonis contradictoris. Però nosaltres estem defendent la nostra... Claro, i estem aquí, Si que estiguem hores no és un problema, potser per tu sí, però per nosaltres hem de defensar la nostra associació. Però presenteu un recurs, si no hi esteu d'acord. No, però llavors ja ens presenteu-lo. I també presentarem el recurs de denunciator. Pues escolta... Sí, por supuesto. No, jo vull denunciar, mira, el que vingui aquí a presentar això i digui no, el que vingui aquí jo el vull denunciar, vull la seva tot l'adreça per aquesta actuació. Sí que no que demostrar que aquí hi ha una discoteca. Segurament és la primera denúncia que faig a la meva vida. És la primera denúncia, saps? I no en trobareu cap. No en trobareu cap i nosaltres ni tenim molts. Tenim gravacions fetes de totes les audicions que fem a la gent. Me la he guardado para hacerla cuando... Tenim audicions de quasi totes les sessions, on se veu la gent sentada i els músics tocant, que no és el que se fa a les discoteques. I molts testimonis de que no hi ha soroll. Venim a executar un acte. A mi no m'ho planteges tant d'altra cosa. No, però home, no ens quedarem així. Tu vindràs a executar un acte i nosaltres quedarem així. Sí, home, passa. Què et vols emportar? Vols que et doni la cartera? Perquè també el mòbil fa música, també. Puc muntar una festa amb el mòbil o què? És que em sembla ridícul, Sí. I a més vens a presentar per una denúncia que diu que això és una discoteca i vens aquí, veus que no és una discoteca i ho presentes. L'acte que tenim de la Guàrdia Urbana no diu això. Estàvem així,
gent sentada, hi havia 3 tocant aquí una mica, és el que van veure, No, és el que van veure, és el que van veure. I van dir, aquí no procureu no molestar a ningú, gràcies per entrar, ens hem tractat molt bé, però és que jo no me puc inventar que un guàrdia urbà m'hagi dit que els hem tractat molt bé i que després tot sigui una injúria, una falsedat, una cosa rara, un juego estrany. No, ¿cómo que es lo que hay? Claro, es que en realidad es algo que ya está negociado.